preparant. Estic cuinant alguna que no. És un prestigi. Esperem que el que quedi sigui prou aprovat Doncs bueno, per la seva qualitat mengible més que res. sempre has treballat el tema, no? Home, el de sempre és una mica relatiu, però efectivament fa moltíssims anys que és més o menys el centre dels meus esforços. Ara acabo amb aquesta part que és la més feixuga, que tampoc és que mati. Els alls de picada. No són alls, són pistatxos. Pistatxos. Que és una part del condiment de la pasta que avui tindràs la fortuna d'assajar. I els objectes per dir, bueno, estàvem parlant abans entre objectes, persones, presències, no? Animals, entorn, no? Tot el... Més o menys la primera excepció que et comentava que es dona per vàlida en l'àmbit de les relíquies. Ara que em parlaves de les relíquies, no dels vestigis. O jo he desviat la cosa per marcar la diferència entre ambdues coses. Per exemple, en el nostre entorn, quan parlem de relíquies, quasi sempre ho fem amb elements que estan barrejats amb una cosa d'una fe i que fins no fa massa doncs eren elements que servien per un culte especial, perquè d'alguna forma privilegiaven els favors, privilegiaven que poguessis no solament guarir d'una malaltia, sinó doncs que se't morís la dona que ja no volies més i així poder-te anar amb l'amant. En fi, que eren coses en les que es dipositaven confiances. Sí, desitjos. I esperances. Sí. I evidentment, doncs, amb més respecte envers aquests símbols, doncs la gent feia peregrinacions, donacions i ha estat un àmbit en el que l'Església hi va posar molt d'èmfasi perquè era molt rentable. No? Rentable em sembla que no serà correcte, em sembla que és més L'àmbit pla. I bueno, d'alguna manera això ha provocat que en determinats moments es fessin dic esment, perquè jo en realitat el que són les relíquies en concret, que estarien relacionades amb un treball que vaig fer sobre les relíquies de la religió catòlica en específic i que d'alguna manera vaig presentar com si fos un treball que no me pertanyia, sinó que jo n'era responsable com a la vegada responsable d'una institució que havia rebut aquestes peces. Doncs he perdut el fil, és estrany perquè realment ara... I dues coses alhora. Sí, curiós. Ho solventaré. Sé que estava fent esment de la meva responsabilitat, però no com a artista, sinó com a individu que havia rebut una donació d'unes relíquies i que el que havia d'alguna manera il·lustrat amb aquesta col·lecció era essencialment allò que era més inverossímil, però que jo no havia inventat, perquè em semblava doblement interessant, i és que totes les referències en les que jo feia era sobre elements, és a dir, sobre vestigis que l'Església havia posseït, que havia tingut en
llocs de culte i que havia d'alguna forma utilitzat com a font d'ingressos, no? I possiblement que també havia provocat un miracle. Llavors, doncs, aquests més inverossímils era una llista que materialment jo com a responsable d'aquesta institució museística doncs, tenia a l'abast i que també va ser després exposat, etc. I que algunes de les característiques, a més de la seva raresa, era que n'hi havia algunes que fins i tot eren immaterials. És a dir, que ja no solament es tractava d'un fragment d'algú tocat per, sinó que a més el vestigi era fruit d'algú amb essència immaterial, és a dir, físicament intangible, com pot ser un sospir, un esternut, les tenebres, una dosi de tenebres, o altres que sí que són materials però que a la vegada tenen una component que no deixa de ser un guarda curiosa, no? Una ploma de l'ala esquerra de la camp de Sant Adrià. I com et deia, aquestes coses, aquests vestigis, són d'alguna manera els que també la pròpia Església Catòlica ha exposat en alguns llocs que des de fa molts anys doncs ha anat eliminant, perquè a mesura que creixia la nostra mala fe, doncs ells ja no se'n sentien beneficiats i al contrari quedaven una mica desprestigiats. Però bueno, això és la cosa de les relíquies en concret, i en canvi els vestigis doncs, de caire més laic, per manera de... també poden ser tractats com si fossin relíquies, de fet, ho fem. I jo puc estar confoi de tenir unes bragues de la Marilyn Monroe per manera de dir que no tinc alguna altra cosa curiosa també, però... Això és fetixisme, no? Bueno, és un component que sí, però d'alguna manera tu possiblement també guardes una foto o una carta d'algú que o has estimat o per aquí tens admiració i que és infreqüent que allò es dongui i en conseqüència quan més rar és, més ho valorem. Tu, qui ho poseix, no? Que és una manera... Parlant de col·lecció, no? De col·leccionar. No, parlant de preservar, o sigui, és a dir, d'atribuir a un determinat objecte o fragment d'algú major significació de la que els que no hi tenen vinculacions afectives o culturals amb allò hi dipositarien. És a dir, que funcionem per clans, l'Església Catòlica tenia molt ben fet. Bueno, això ens ho hauríem de menjar per anar bé. Sí, pues... Eh? A ver? Ah, ja.